meva mare que has dit a un diari italià una cosa que no entenc. Has dit que la independència no la vols tu, que la volen els ciutadans, que miressin dalt dels cols i a les finestres les banderes penjades. Jo li he dit al meu pare que em portés en moto per Barcelona per mirar els balcons i crec que t'has equivocat. Vine amb mi, president. Has vivido siempre de espaldas, sin perdonar ningún error. Ahora es momento de reencontrarnos. Ven a mi casa, por favor. Ahora ya es tiempo de que charlemos, pues nada se perdió en estos días. T'ha agradat? Et convido a casa meva aquest Nadal. És una casa de catalans normals.